La primera gran manifestació contra el Pla de Conca comportarà un desplegament logístic destacat. L'arribada de vehicles a Deltebre i Sant Jaume des de les poblacions del voltant serà gestionada per un operatiu especial. Els Mossos d'Esquadra, el Servei de Trànsit, ficarà un dispositiu des de l'autopista i de la Nacional 340 per a canalitzar tot el trànsit que vagi cap a Deltebre i cap a Sant Jaume d'Enveja en coordinació amb les policies locals dels dos pobles. Per tant, el dispositiu serà important per al tema de la fluïdesa del trànsit i perquè no puguin haver accidents. I també ens recomanen el Servei de Trànsit de Mossos d'Esquadra que seria convenient, la manifestació començarà a les 11:30, que seria convenient que la gent arribés un rato abans perquè mitja hora abans de començar es tallaran carreteres. Sortirà a les 11:30 del matí des de les escoles de Sant Jaume. Allí ja habiliten llocs d'aparcament que estaran totalment senyalitzats, vull dir que la gent no se n'ha de preocupar per això, que ho tindran senyalitzat on poden deixar els vehicles. Travessarem tot el carrer Major de Sant Jaume d'Enveja, arribarem al pont, travessarem el pont Lo Passador i ja entrarem dins de Deltebre. Des de la plataforma assenyalen que la batalla contra el pla hidrològic inclou un apartat jurídic a l'estat espanyol i un altre en l'àmbit europeu, però la pressió ciutadana també hi juga un paper destacat. Les altres dues vies depenen del suport que tinguéssim, perquè lluitar contra un govern és molt difícil. El govern ho té tot, és molt poderós. L'única manera que tenim que lluitar contra el govern és tindre arguments sòlids, molt ben fonamentats i molt ben justificats jurídicament, però al mateix temps que veiem que detrás hi ha una pressió ciutadana i social, perquè si no ho arxiven i ja està. Diversos partits polítics de Catalunya, tret del Partit Popular, així com entitats com Òmnium Cultural, ja han confirmat que participaran a la manifestació amb alguns dels seus principals dirigents. També la presidenta de l'Assemblea Nacional Catalana, Carme Forcadell, qui a més ha fet una crida als membres d'aquesta entitat perquè acudisquen al Delta. Hi ha un suport polític important. I això és molt d'agrair perquè normalment estàvem acostumats a que els partits tinguessin una postura, que cadascú, si estan al govern una postura, si estan a l'oposició una altra. Però el que més important és el suport social. Tot això que ara ens ve és molt d'agrair, i ho agraïm, i ho gestionarem, però tot això ve perquè tothom espera una resposta molt forta de la gent de les Terres de l'Ebre. Si no s'esperés una resposta molt forta de la gent de les Terres, tot això no vendria. Perquè és un tema, diguéssim, del sud de Catalunya, és un tema molt complex, el problema que hi ha a Lleida, el problema que hi ha a Aragó, els problemes entre els partits, per tant és un problema molt complex, per tant és important aquesta senyalització per part de les forces polítiques de vindre, però és molt més important el manifestar la voluntat de que aquí estem, que això no es pot tirar cap endavant i que nosaltres farem tot el possible perquè no es tiri cap endavant. I a partir d'aquí vindran totes les solidaritats. La plataforma ha habilitat 2 punts de venda virtuals de samarretes amb el nus i 4 més arreu del territori.